Ui, hola rebels, ho sento. És que he robat uns documents a una oficina del cos, aprofitant la distracció que en Targoku ha fet, mirant la part de per allà, i bé, se n'han fa altra miqueta i m'estaven perseguint. Suposo que d'aquí un moment els tindré aquí sobre. Bé, els documents que he robat és sobre aquesta llegenda urbana que circula últimament, d'on va ser anomenat Ithaka, que apareix les nits de boira i retransmet un missatge amb una veu de dona. Bé, segons aquest informe, que encara no m'he llegit, vaig a mirar ara. Vale. Bé, puc veure informes sobre l'intent de rebel·lió entre els anys 70 i 80, encapçalats per un tal Odisseu, nom en clau, suposo. Aquí puc veure diferents intents de triangulació de les transmissions fetes. Han nomenat la veu de dona com a Eva. I bé, de moment és tot el que us puc dir sense un informe més detallat. Cago en la puta, han entrat en 24, collons. Bé, tinc una sortida segura i es costarà bastant trobar aquesta sala. Així que em despedeixo, fins una altra, i quan tingui un cau segur tornaré a transmetre. Adeu! Ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.